nosaltres som, som ciutadans europeus, que tenim la lliure circulació, que podem circular per tota la Unió Europea, com fan milers de milions de ciutadans cada moment, i per tant estem aquí en perfecta legalitat, sense incomplir res. I que quedi clar això. I per tant no ens hem hagut d'amagar de res. Senzillament hem fet el que molts ciutadans fan, desplaçar-se, cadascú amb els mitjans que té a l'abast, per arribar de la manera més normal i tranquil·la fins aquí. Ho decidirem, cada dia les coses van evolucionant. Hem de veure com evolucionen els fets també i quines informacions tenim. Però és evident que nosaltres podem garantir millor segurament una part dels nostres drets aquí i que podem complir igualment amb les nostres obligacions des d'aquí també. Perquè així és la legislació europea que ho permet.